La Paeria de Balaguer ha iniciat aquesta setmana les obres a l'antic edifici del Molí de l'Esquerra. Es tracta de la primera fase del projecte de l'alberg juvenil sobre el qual l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua, ha dit que hi ha una afectació de pernoctació a la primera planta perquè és incompatible amb la normativa vigent sobre inundabilitat. Justament per això, en la primera fase de les obres que ara s'estan executant, s'actuarà en la planta baixa, el soterrani i una part de l'estructura, és a dir, aquelles parts que no tenen res a veure amb els usos. Les obres compten amb un pressupost de 338.000 euros, d'aquests 295.000 estan subvencionats per la Diputació de Lleida, segons ha confirmat a Ràdio Balaguer el paer d'Urbanisme, Gerard Torres, que diu també que es crearan uns espais polivalents que serviran pel Centre d'Interpretació de l'Hort del Segre i per la pròpia ciutat. Segons Torres, el que es farà al soterrani són més aviat actuacions de sanejament, mentre que serà a la planta baixa on s'habilitaran les sales polivalents. És una obra important, és una obra que està molt bé, que forma part, com dic, d'un projecte més global. Aquesta és una primera fase. En aquesta fase el que farem és adequació d'aquests espais, tant de planta baixa com de soterrani, creant uns espais polivalents que serviran pel propi museu que està en funcionament de l'edifici i també per la pròpia ciutat. Podran servir per qualsevol cosa, qualsevol tipus d'acte que es pugui fer, acondicionar-ho també pel propi museu, per fer activitats, per fer cursos, per fer formacions, etc. O per la pròpia ciutat, per fer conferències, per fer xerrades, per fer exposicions, etc. Mentrestant, una empresa contractada per la Paeria continua fent l'estudi d'inundabilitat que li va encarregar en el seu dia a l'equip de govern. Un cop disposin d'aquest estudi de detall, el faran arribar a la CHE, a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, perquè l'inclogui en la seva normativa, és a dir, en el seu mapa d'inundabilitat. A l'edifici antic del Molí de l'Esquerra actualment hi ha situat el Centre d'Interpretació de l'Hort del Segre, que amb aquesta intervenció reformarà també part del seu espai i oficines. Degut a les obres, el centre romandrà tancat durant uns dies. La previsió és que no reprengui l'activitat fins al mes de febrer.